dels Hospitalers. Aquesta ordre va ser creada al segle XII, al 1190, i al principi només servien per a ajudar els peregrins que anaven a Jerusalem. Després aquesta ordre es va militaritzar i conjuntament amb ella, paral·lelament, més ben dit, els templers. Eren també una ordre militar. El que passa és que els templers, el papa els va dissoldre, de les seves pertinences i terrenys i béns els van repartir en les diferents ordres i una d'aquestes va ser la nostra, la dels Hospitalers. Bones, això era l'escritori. L'escritori, com ho diu la paraula, era per escriure. Aquí s'escrivia les lleis, les normes i tots els esdeveniments que passaven al poble i als marquesos ens interessava que s'escrivissin. A part, se copiaven llibres, hi havia copistes. Els copistes copiaven llibres i, com diu la paraula, copiaven. No en tenien ni idea d'escriure. Si era un palet avall, si era cap a la dreta, un palet cap a la dreta, no en tenim idea. Per què? Perquè els llibres eren cultura. I com que els llibres eren cultura, no els interessava que la gent sapigués cultura. En un monestir hi havia 2, 3 monjos que sabien escriure. Tots els altres l'únic que sabien era copiar. Si sabies massa, te feien anar cap a una altra banda del convent. Te n'anaves cap a fer de jardiner o te n'anaves a la cuina i marxaves cap a una altra banda. La tinta que fèiem servir ens la fabricàvem nosaltres, la fèiem amb gala de roure, que és un paràsit que fa, si llavors surti aquesta bola, la pell de la magrana o la pell de la nou. La matxacava molt ben matxacada, fèiem una pols, la barrejàvem amb goma aràbica, amb sulfat de ferro i amb aigua. Jo em dic Clarícia, soc una il·lustradora que fa les lletres capitulars de cada capítol i de cada començament de pàgina. Són aquests dibuixets. Jo vaig ser molt llesta per l'època, jo vaig signar el meu dibuixet. Jo escric en lletra carolíngia, que és segle IX-X. D'una cuina, d'un rebost, d'una despensa, amb algun dels productes de l'època. On no trobarem ni patates, ni tomàquets, ni xocolata, perquè això venia d'Amèrica i encara no ho teníem aquí. Però sí que hi ha alls, hi ha cebes, hi ha naps i llàpid, hi ha molta planta aromàtica, moltes espècies, i l'olleta a la llar de foc de totes les cases, qualsevol cosa que pogués donar una miqueta de gustet o aliment, anava per a dins.